Falten només 4 dies perquè tornem a viure plegats un nou Sant Jordi amb la FNAC i RAC 105. Aquí, evidentment, podreu trobar tots els llibres del món. Però quins llibres es vendran aquest Sant Jordi? Curro, algunes propostes. Hola, bon dia, Xavi. Mira, aquí tenemos los de autores catalanes que van a ser, pues bueno, superventas y que todos conocemos, ¿no? Como Jordi Basté, Silvia Soler, Pilar Rahola o Xavier Bosch. Uns noms que ens sonen sobradament. Ja sabeu que podeu adquirir els llibres que vulgueu a la FNAC. Però aquí en tenim alguns més, ¿no, Curro? Aquí tenemos también otros superventas que, bueno, está claro que lo van a ser, como el último libro de Javier Cercas, el libro Revelación del año pasado, que seguro que se lo va a ser también este San Jordi, que es el de Patria de Fernando Aramburu, y claro, Zafón, que siempre que saque un libro estará ahí. Són només algunes de les propostes de la FNAC, però ja ho sabeu que el 23 d'abril viurem un nou Sant Jordi i aquí podreu trobar tots els llibres del món.